Són mares amb fills i filles de 12 a 20 anys, una edat sovint difícil. Què he dit ara? L'he interromput amb una frase i què he fet, Déu meu? Participen en un taller en què comparteixen experiències i dues educadores les guien per millorar els problemes de relació que afloren en l'adolescència. La seva evolució anímica és el que em costa, perquè clar, no és una evolució anímica adulta, lineal, vull dir que la pots entendre i que té uns moments lògics, no?, de pujades i baixades, sinó que l'adolescència, penso per definició, no és lògica. Això és el que una mica et deixa doncs, sense recursos per dir com responc jo davant d'aquesta reacció. Ho portem... A veure, intentem portar-ho bé, però hi ha estones que fatal, fatal, perquè no li arribem. Nosaltres ens agrada molt parlar, molt la comunicació, molt compartir-ho tot, i amb ella ens trobem amb una porta tancada. Veure com nosaltres els podem ajudar amb aquest. A més d'aquest taller, al Centre per a Famílies amb Adolescents es realitzen diverses activitats de formació i acompanyament, com debats oberts, xerrades i conferències com aquesta, en què s'aborden temes com el sexe, els límits o el futur professional. I tot per donar suport a... Qualsevol pare, mare o tutor que estigui angoixat, desbordat, que tingui algun dubte, algun neguit al voltant de la seva relació amb el seu fill o filla adolescent. Al centre també hi ha un psicòleg encarregat de l'atenció personalitzada, que ajuda les famílies a superar els reptes de relació que se'ls plantegen. El meu grup d'amics sí que surt, cada cap de setmana sóc jo, la tonta... I durant l'adolescència doncs, és un moment que els pares han de tenir molta paciència, perquè de vegades hi ha una contradicció interna. I arriba un moment doncs, que l'adolescent s'està, diguéssim, separant dels seus pares i ha de negar coses que abans sí que imitava dels pares. No? Llavors doncs, és molt dialogar, negociar i arribar a acords, i això costa una mica. El Centre per a Famílies amb Adolescents està ubicat a la Sedeta, a Gràcia, i és l'únic que hi ha en tota la ciutat. Són la seva referència absoluta i total.